Bueno, ahí está Eloy, Equal fa 5 Jules Bravo Whisky. Com podeu veure, bueno, pues és el borratxo. Així està la logo periòdica que ha portat. Ui, mira, se me neixen els connectors. Perquè com la bolsa té forats... Està tot molt mal. Una Yagi casolana. És la pescar. Bueno, és una Yagi casolana. Per a la banda de FM comercial. Això és una TEF. Després veurem el funcionament. I... Deixa tirar la jaqueta ahí també. I ale, com si això fos casa seva. Portem a l'Hotel Sierra Lima davant. Fins al 7 de desembre, així que anirem comptant més coses. A Jordi. Vas pellant botets, gires esvolant en el ritme de sa música i sa llum mos invadeix. Baix un sostre verd, sa claror del sol, un minut estroboscòpita, tanca els ulls, flaixos vermells. Aixec la mà com un llençol d'arenes blanques i cians i reps les forces ondulants de tots els oceans. Vas ballant glopets, fas ballar estaçó en el ritme de sa música i sa platja resplendeix. Aixec la mà com un llençol d'arenes blanques i cians i reps les forces ondulants de tots els oceans. Aixec la mà com un llençol de veles blanques nuclears i veig un cosmos arreglat de plantes i animals. Vas pellant botets, gires esvolant en el ritme de sa música. Bo, ja hem arribat al mirador de la Taralluela. Això, així al Maestrat d'Aragó, baix Cantavieja. No res, anem a fer un breu escaneig a la TDT, així està Eloi traient trastos. Estàs gravant, en compte d'ajudar-me. Bueno, vaig a ajudar-li, vinga. Ara. Bueno, anem a fer un escaneig, anem a Així començar. me tenen baix de la pluja en unes condicions infrahumanes. Xaval. Te queixes de bici. Anem a fer... Ui, quin gallet. Anem a fer... Edició. Anem a fer un escaneig primer de TDT. Val? Anem a fer un mesurador de camp que està dient sin senyal. I tenim així el meravellós Atlas, els Media... Link en la descripció. En veritat, sí, enllaç en la descripció. No, que ara tinc pàgina web, ho pensaré tot també a la pàgina web. Ah, bé. Claro. Bueno, en tots els canals, saps? 21, ai merda, 21, 22, 23, 24. A veure què trobem. You can't keep me down, I don't know, I am furious. He's the lioness.
hem acabat les canets. L'Eloi està fent ahí alguna última foto. Hem rebut de tot. Després que faré serà penjar log a la pàgina web, però així dalt hem rebut alguna sorpreseta i tot, o sigui que molt bé. Tornem de l'excursió molt contents, la veritat. Així que, no sé, ja veureu, ja veureu. ICAT Weekends. I got your bitch singing la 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 la. I shot my wrist, it go like sha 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 sha. I got your bitch singing la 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 la. How I try like that? Amex, no cap, 800 score. They wonder how I go up like that. I rap my lyrics when I perform. They wonder how I try like that. Married to the grind, I brought my ring. I'm corny, but you're good, you want the dick. Modest with my jewels, but check the bag. Finally got the money, say my thanks. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha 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 sha. I got your bitch singing la la.